Sempre dic que després de la tempesta ve la calma. Ho he dit l'altre dia que vaig anar a Sant Llorenç, que dut tot aquest procés que ha hagut d'aquest accident que varen tenir, lògicament, des del Real Mallorca i la federació varen fer un UTE, diguéssim, de lluitar de cara a poder aconseguir el màxim de recursos per poder ajudar tot aquest desastre que havia passat. La veritat és que varen fer tot el que varen poder, hem estat treballant constantment. La veritat també és que no varen tenir l'èxit que esperàvem, sobretot després de la bona predisposició de fer aquell partit, que tots els jugadors tots s'implicaren en el màxim per poder jugar, i lògicament varen fer el que varen poder. Varen fer el que varen poder, però que estem satisfets de lo que fèrem, i ho fèrem amb tota la carinya del món, sobretot per poder ajudar en aquesta gent. Què era important? Sobretot, tot el que fèrem era important de cara que jo crec que aquesta comunitat va demostrar la qualitat que té humana de col·laborar, d'implicar-se en el desastre aquest de Llevant. Per tant, nosaltres teníem aquesta obligació i ho fèrem, i ho hem fet amb tot el carinyo del món. I arrel d'aquí, pues, hi ha un número, les coses que hem de deixar clar, hi ha molta gent que ha participat, uns directament, els altres a través de la fundació nostra, i nosaltres, arrel de tot el que vam anar fent, tenim un total de dos bes que hem de donar en el Cardesar, que són 32.986 euros. Si ficam que des de la federació han pagat 10.875 euros amb unes factures de coses que hem anat fent, de regals als jugadors, de desplaçaments de jugadors, després en parlarem dels sponsors. La federació va haver de pagar tot el que va fer Aire Europa, va pagar Aire Europa, i tot el que no va ser Europa ho va pagar la federació. Aquests són 10.875 euros que s'haurien de sumar aquí, que es paga la federació. El Mallorca, lògicament, el president, el senyor Maeta, ja dirà el que ha fet, perquè el Mallorca encara s'hi ha implicat molt més. Es posarà a l'estadi, només obrir l'estadi ja costa molt de més, i lògicament, després tot el de més, els gastos també m'apareix que ho ha cobert tot ells. O sigui que no han llevat cap cèntim del de més de la taquilla. Aquí tenim una relació de lo que la donaré en el Camp de Sar perquè la tingui. No la donarem a la premsa, perquè de la base de dades, que hi ha gent que no li interessa, de tota la gent que ha participat a través de la fundació, d'aquests 32.000, entre les entrades, 32.986 euros. Després s'ha de destacar, jo crec que hem de destacar, tenim l'obligació, i n'hem parlat també amb en Maeta, de totes aquestes empreses que ens van ajudar, que són Entrés, Exclusive Catering, It Serveis, l'artista pizzeria napoletana, Estrella d'Am, Prosegú, Auto Vidal, Aire Europa, Gràfic 68, Codorniu, la Federació de Transports, la Federació Hotelera, Coca-Cola, tota aquesta gent han col·laborat amb bequis. No sabem exactament tot el que hem col·laborat, però que això suma bastant. I, per tant, jo acabaré donant-se gràcies a tothom, donant-se gràcies a tots els que han col·laborat, sobretot indispensablement ser gràcies al Mallorca per aquesta bona col·laboració que hem tingut, no ja d'ara, sinó des que el senyor Maeta és aquí, col·laborant mútuament en tot el que va falta, i després que tota aquesta cosa serveixi perquè el Cardesar es pugui anar cobrint aquests gastos que tenen aquests clubs que no tenen entrades pràcticament i que han hagut de comprar material, etc. Per tant, això serà, això és el resumen total de lo que nosaltres hem fet. Sobretot, gràcies a tothom que ha col·laborat, nosaltres ho hem fet amb molt bon gust, i ara el senyor Maeta que vos doni la seva impressió. Venga. Muy bien, buenos días a todos y antes de todo feliz año. Y yo quería simplemente, creo que Miguel ya lo ha dicho prácticamente todo, simplemente volver a destacar que lo más importante es la vuelta a la normalidad, ¿no? Creo que la mejor noticia es que el Cardesar ya esté jugando en su campo, un campo nuevo, que tiene una pinta excelente,
y como ya nos comprometimos en su día, pues la idea es poder visitarlo pronto, traer nuestro equipo ahí y bueno, pues dar un poco de alegría a la gente también y que sientan el calor y el apoyo por parte también de nuestra plantilla, ¿no? Como decía Miguel, creo que era una situación en que no había ninguna otra solución que apoyar, que sumar, que solidarizarnos con la víctima de esta tremenda riada, y la verdad que lo hemos hecho encantado y una vez más de la mano de Miguel, que es un apoyo creo que muy importante para el fútbol balear y para el club, pues hemos intentado hacer lo que pudimos para echarnos un pequeño grano de arena a una situación pues muy compleja, ¿no? Creo que el resultado es bueno y estamos encantados de haber podido sumar y volver a dar las gracias a todos los partners que nos han apoyado, a los jugadores que han respondido de forma entusiasta a la llamada nuestra para jugar ese partido, y a los seleccionadores, que incluye también a Toni Cervera, que creo que es lo que quiero destacar porque él sí que lo padeció de primera mano y la verdad que nos hace ilusión pues haberle tenido a nuestro lado en estos momentos. Con lo cual, gracias a todos y esperamos que sea el primer paso para la vuelta a la normalidad y a la tranquilidad, que es lo que todo el mundo quiera. Ánimo. Gracias. Si me dejas un segon, després te agradezco. No he acabat de dir-ho tot, perquè la Federació Espanyola, em recordeu, va dir que donaria 100.000 euros. Està clar que els donarà. Ja parlàrem amb en Biel, amb el president, estigueren reunits. Inclús, en principi, volien que fos per ser Serba Cap, que ja tenen el camp en Serba Nova. No sé si l'Ajuntament estem parlant d'orment com se paga com no se paga, però que aquests 100.000 euros han d'anar destinats a la millora de la instal·lació i ja hem estat parlant lluns, aigües, etcètera, etcètera, estirem en marxa tenim tot aquest any i tot aquest any, però aquests 100.000 euros també aniran destinats a la Federació Espanyola. I després tampoc que no havia pensat dir-ho, aquí hi ha que vos bueno, per un d'altres, totes aquestes fotos de tots els jugadors de la selecció espanyola firmat per tots, que els van donar per si ho volien subestar, el de Bonaldi i Valtros, i em feis el que Valtros trobeu com a lògic. I després també, que la veritat és que després no... Juanito Macande, és un cantant que mos va enviar aquest disquet, que el subestassa, que el donassa, però també el Bonaduix, faran la foto que vegin almenys que m'han preocupat, però el Bonaduix, tot i això, pues, vosaltres feis el que trobeu. I també teniu la camiseta de l'Espanyola, que la vos donarem, i també que tingueu una de la Federació Balear de Futbol, perquè del Mallorca crec que ja en teniu. Sí. Efectivament. Bueno, digues bien.
Bé, bon dia a tots. Jo, en nom del Cas de Sar, el que volia és agrair, sincerament, la feina que heu fet a la federació, la feina que han fet tots els clubs, per nosaltres, per ajudar-nos, i especialment a Mallorca. Ja ha estat el número one, que diuen. Mirarem de destinar aquest dos bes que mos heu rejuntats en millorar les nostres tasques que tenim de club. I res més, només volia donar les gràcies a tota aquesta gent. I sobretot en els clubs, també en els clubs, els clubs territorials, que si no són aquí, però mos han ajudat en una aportació, un ha fet una taquilla, l'altre ha fet una riba, l'altre ha fet una festa, l'altre ha fet una altra cosa, i que has dit tots els clubs de Mallorca, sobretot els de la nostra categoria, mos han ajudat a incrementar un poc les nostres quebres que han tingut amb aquest dia desgraciat de Sarriada. Res. Molt bé. Gràcies per tot. Endavant. Entregarem aquesta camisa d'aquelles, sobretot aquests. Caminar, que encara fotut. Doncs la camiseta de la selecció balear. No hi ha qualcú aquí que ha jugat. Ben, yes. Ah? Yes. El disquet aquest ja l'heu vist, i després jo crec que això és molt interessant, totes aquestes fotos i tot aquest que me'l va enviar l'Espanyola, de tots els jugadors internacionals, tots ho podreu repartir si com vosaltres trobeu. Mm-hmm. Jo crec que és un fet maco, ben bé. Mm-hmm. Moltes gràcies. Molt bé. Sí. Aquesta és la bona. Aquesta és la nostra. Aquesta és la bona. Aquesta és la bona. Igual m'ha sentit que l'altre. Mejor, no?